Itzeixen, Damàcia Alemany, Maria Espiell i Jesús Bernal, 64 temps, 4 parets, té un trac i un restat. Comencem el ball anant endavant amb el dret, pas, escap, esquerra, escap, dreta, escap, esquerra, escap. Dos gripets, dreta, pas, per darrere, pas, escap, pas, per darrere, pas, stop. Una volta sencera cap a la dreta fent pas, mitja volta, un temps. I amb el dret, un roc darrere, roc, estet, al lloc, un temps. Amb el peu dret, creuarem per davant de l'esquerra, roc, estet, al lloc. Amb l'esquerra, roc, estet, al lloc. Pas, aixecant l'esquerra i estom amb l'esquerra. I un pitjor moviment cap a la dreta, fent, obrim puntes, tanquem, obrim, hop. Dos finestrats. Endavant, taló dret, abaixem, taló esquerra, abaixem. Amb el dret, un roc davant, tornem el pes, una volta cap a la dreta, fent dos finestrats. Punta, baixem, i un quart amb la dreta, ajuntem l'esquerra. Amb el peu dret, una puntada de peu, endavant, stop, enrere, stop, i dos finestrats, primer a la dreta, al lloc, a l'esquerra, al lloc. I el mateix amb l'esquerra, puntada de peu endavant, stop, enrere, stop, i dos fillets, primer a l'esquerra al lloc, després a la dreta al lloc. Va. En aquesta paret, dreta, pas, escap, pas, escap, pas, escap, pas, escap, vai, dos, tres, escap, un, dos, tres, stop. Pas, mitja volta, temps, roc, estret, stop, temps, creuem, un, dos, tres, un, dos, tres, obrim, tanquem i obrim. Temps, taló dret, baixem, taló esquerra, baixem, roc, estet, punta dreta, baixem, punta esquerra, baixem, un quart i juntem. Davant, piquem, darrere, piquem, subirem a la dreta, al lloc, a l'esquerra, al lloc. Davant, darrere, esquerra, al lloc i dreta, al lloc. Amb els caps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A l'acabar la tercera paret, estarem mirant a les 9, farem un tac de 16 temps. Amb el peu dret, pas, lock, pas, hook, enrere, pas, lock, pas, hook. Amb el dret, rock, step, cross, temps. I amb l'esquerra, rock, step, creuem, temps. Amb els caps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tornarem a començar la quarta paret. A la vuitena paret, estarem aquí encarats a l'escau, començarem el ball i farem 32 temps. Pas, escap, pas, escap, pas, escap, pas, els balls, 1, 2, 3, esquerra, 1, 2, 3, stop, davant, girem, girem, hold, rock, step, stop, hold, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i aquí tornem a començar la paret, la 9. It's a shame. Girem, girem, rock, un, dos, tres,